nota res d'estrany? No sé, ho veig tot millor i sento millor, és tot com més pur, més nítid, no? Ei, nois! Ei, Pau, no notes res estrany? No, què vols dir? No sé, veig més clar, i sento millor, tot és més pur, més nítid, perfecte, no sé. Ah, és perquè ara gravem amb una càmera domèstica, ja no gravem amb aquella càmera digital de fer fotos. Vale, ara ho entenc tot. Ja em vols follar? No. Ho havies d'intentar. Vaig a prendre'm un àcid. Ai! ¿Qué demonios puedo hacer yo? Desenterrar, reanimar, rebeber, rematar. ¿Qué demonios puedo hacer yo? Intervenir, invertir, insistir, revertir y volar hasta Katmandú, traficar con Winnie the Pooh y llegar hasta donde estás tú. And look, this is my truth. I així va ser com vaig salvar la Terra de l'atac d'un calamar gegant vingut de Júpiter. Ei, nois, què feu? Va fer de tu. Bueno, li estava explicant a en Pep que el significat de la paraula apicultor. Havia pensat fer una sortida a la muntanya, respirar una mica d'aire pur. Perdona, se m'ha escapat. No em referia a tu. Veniu o què? I si diem que no, què passa? Doncs no passa res. Et creus molt llest, oi? No em podien haver segrestat les mujeres desesperades. Va, que farem tard i tancaran, nen. Santa paciència. Every night I sit here by my window, staring at the lonely avenue, watching lovers holding hands and laughing, ha ha ha, thinking about the things we used to do. Think about things, like a walk in the park, things, like a kiss in the dark, things, like a sailboat ride. Yeah. What about the night we cried? Oh. Things like lovers vow, things that we don't do now, thinking about the things we used to do. Merci, però vosaltres no veníeu dins del cotxe? No, no érem nosaltres, eren els nostres dobles acords, com que els productors no sabien. Si tu conduïes bé, han pensat, saps què? Millor curar-nos en salut i no córrer riscos. I és així com han decidit que fossin els dobles si no fóssim nosaltres. Què et sembla? Ah, d'acord. Saps què? Maricolutes, neni! I got some troubles, but they won't last. I'm gonna lay right down here in the grass, and pretty soon all my troubles will pass, 'cause I'm in Sugar Town. I never had a dog that liked me some, never had a friend or wanted one, so I just lay back and laugh at the sun, 'cause I'm in Sugar Town. Si està bé aquí, Ui, fantàstic. Formigues que pugen pels testicles, botons usats, xeriquilles usades, i a sobre és gratuït, no? És gratis. És gratis, És gratis. Vosaltres, simples mortals! Sabeu qui sóc? Carmen Sandiego? Portar a interviu? Un gos verd? No, sóc la mare naturalesa! Tens Facebook? És que no t'he vist mai. Jo sóc l'esperit de tot el que us rodeja. Ah, clar, la caixa. No, jo sóc l'esperit de la terra. Jo us he donat tot el que teniu. L'aigua, la terra, el sol i l'aire. I com m'ho agraïu?
abocant deixalles a la terra, contaminant els rius i fent malbé l'aire. Doncs ara haureu de pagar una penyora pels vostres actes. No, això no. He pensat una cosa millor. Últimament la societat només té una paraula al cap, cardar. Però de què serveix cardar si no reciclem? Un dels elements més quotidians a la vida dels solters i capellans són els condons usats, altament contaminants. Sovint els tirem dins l'inodor, però contaminem el medi ambient. Però hi ha una altra solució. No el tiris, recicla. El preservatiu, fent-li petits orificis, serveix per filtrar el te. I si no el buides abans, pots fer-el servir per fer te amb llet. S'ha trencat el moneder? Què millor que crear moda amb el teu nou moneder profilàctic. Així doncs, ja ho saps, recicla el que et surti de la polla. I què tal? Força bé. Esteu perdonats. Però ara, marxeu. We got married in a fever. Vosaltres heu entès res o què? La moraleja es, no por mucho madrugar, patadas los cojones. Since the fire went out, I'm going to Jackson. I'm gonna mess around. Yeah. Yeah, I'm going to Jackson. Look out, Jackson Town. Well, go on down to Jackson. Go ahead and wreck your health. Go play your hand, you big talking man. Make a big fool of yourself. Yeah, yeah, go to Jackson. But go comb that hair. Ho has gravat tot? Sí, però hi ha un moment que no he pogut evitar treure. Pringats. I ara què fem amb el vídeo? Si vols que et digui la veritat, no ho sé. Follem? No. Bueno, ho havia d'intentar. Thinking about taking out all the guys and girls that are. I'm tired of being watched by faces all around. Please stop, please stop, please stop, please stop, please stop, please stop, please stop.